avui l'Atlètic Balears ha presentat el seu nou. És aquest home, Álvaro Sánchez, té 25 anys i arriba de l'Unión Adarve, equip amb qui ha aconseguit l'ascens a segona B. Álvaro ha estat enguany el pitxitxi de la tercera divisió madrilenya. Ha fet 29 gols que li han valgut el passaport per arribar a Som el Ferit. Format a les categories inferiors del Getafe i l'Atlètic de Madrid, Álvaro Sánchez diu que està davant l'oportunitat de la seva vida. Es un sueño, lo está diciendo, es la oportunidad que estaba buscando y es la oportunidad, se puede resumir que es la oportunidad de mi vida. Un proyecto de lo mejor de segunda B, no puede ser más ambicioso el proyecto de subir y con muchas ganas de empezar ya a entrenar hoy mismo y de devolver toda la confianza.